Hola, bona tarda, bon dia, bona nit, feliç matinada. Miris el vídeo a l'hora que el miris. Vull convidar aquest diumenge 24 de gener a la Vermut. Passa que hi ha una cosa molt important que has de saber, que resulta que la Vermut no és una qualsevol, vull dir, no és la del mes de gener, no, resulta que és el primer aniversari. Mira, aquest és el cartell que vam fer el mes de gener, el gener de l'any passat, on vam començar aquesta aventura a l'hora del vermut al bar Rufián del Poble Sec. I resulta que aquest diumenge celebrem un any. Passa que per això volem convidar-te, el Dèric, l'Oliver i jo, a que puguis venir amb perruca. Sí senyor, agafa de l'armari la primera que tinguis. I per això tenim aquí el Paquito el Chocolatero, que s'ha portat aquesta perruca, però si no és el teu rotllo, no et preocupis, perquè et pots posar aquesta que és més moreneta, per exemple, una mica més clàssica, i, per exemple, podries anar amb aquest look. O si, per exemple, dius, mira, no, jo sóc una mica més transgressora, pots venir amb aquesta de color blanc. O si no, pots venir amb aquesta rosa, que aquesta rosa està una mica caldeta. Bueno, total, que farem el Miss Bermuquita 2016, on hi haurà premis, això sí, i sobretot t'esperem aquest diumenge 24 de gener. Aquí veieu que tenim el cartell de la vermut del primer aniversari i desitjarem per molts vermuts més. És a dir, que t'esperem aquest diumenge 24 a partir de les 2 del bar Rufián. Moltes gràcies.